Hola, fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de la setmana. Comencem! Doncs arriben les festes de Santa Eulàlia a la ciutat de Barcelona els dies 7, 8, 9 i 12 de febrer. Aquesta és la gran festa major d'hivern de la cultura popular a la ciutat de Barcelona i aquest any presenta diverses novetats, com ara la incorporació de la colla castellera dels Escardats a la Diada Castellera de Santa Eulàlia. També hi haurà l'espectacle Nues de l'Esbart Maragall o també podeu veure l'exposició Fantàstics al Palau de la Virreina. I aquest dissabte, 8 de febrer, tindrà lloc la tercera edició de les jornades Pensem Nació 21 a Barcelona. L'acte està organitzat per la Fundació Congrés de Cultura Catalana i reflexionarà sobre diversos temes, com ara un estat sense nació, si la globalització és una oportunitat per la cultura catalana o si les institucions culturals poden ser independents. I aquest 2020 es commemoren els 150 anys del naixement del compositor de sardanes Josep Vicens i Juli, també conegut com Avi Xaxo. L'avi Xaxo, natural de l'Escala, va ser barber durant tota la seva vida i va arribar a compondre també fins a 500 sardanes. Al llarg de tot aquest any 2020 hi haurà més de 20 activitats repartides arreu de Catalunya per homenatjar la seva figura. I el 2020 també arrenca amb dues convocatòries per a la recerca i la investigació en l'àmbit de la cultura popular. La primera convocatòria és pels Premis Recercat 2020, que són impulsats per l'Institut Ramon Muntaner i que persegueixen l'objectiu de reconèixer la tasca de persones i entitats dedicades a la recerca local. La convocatòria estarà oberta fins al 6 d'abril. La segona convocatòria està impulsada per la Coordinadora de Pastorets, en col·laboració també amb l'Institut Ramon Muntaner, i aquesta convocatòria és per investigar sobre les representacions dels pastorets. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recordeu que per més informació podeu consultar www.tornaveu.cat o www.agendaens.cat i fins la setmana que ve. Salut i cultura!